Benvinguts a Vides Exemplars, una secció d'històries en minúscula. Presentem avui el capítol número 10. Comencem. Ens trobem a Cava de Tirreni, a Itàlia. El 18 de novembre de 1887 ha nascut la filla petita de 7 germans que varen ser. Va néixer en una família molt humil. El pare era un comerciant de fusta. La seva mare va morir quan ella tenia 2 anys. El pare, un cop va enviudar, va casar-se amb la germana de la seva difunta esposa. O sigui que la tieta de la nostra protagonista va esdevenir al mateix temps la seva madrastra. Amb aquesta, el pare tindria 5 fills més. Déu-n'hi-do. Va anar a l'escola, però no va poder estudiar més enllà de l'escola primària, ja que va haver d'abandonar els estudis per començar a treballar en un teler. Ja des de molt joveneta, el poc temps lliure de què disposava, l'invertia en anar a veure malalts i gent hospitalitzada. El 1912 va casar-se amb Carlo Apicella, tenint 2 fills, Vincenzo i Antonio. El marit va marxar al front el 1912, en el marc de la guerra italo-turca. No va morir, però va tornar amb diverses ferides que el deixarien seqüeles. Ens trobem el 10 de juny de 1940. Ja fa 18 anys que Mussolini és al poder. Fa uns mesos que ha esclatat la Segona Guerra Mundial. Itàlia, tot i que simpatitza amb el règim nacionalsocialista, no està preparada militarment per entrar a la guerra al costat dels nazis. Però ara que els alemanys estan a punt de completar la invasió a França i que Anglaterra està aïllada i que els americans encara no han entrat al conflicte, Mussolini veu l'oportunitat per apostar pel cavall guanyador. Des del balcó del Palazzo Venezia, a Roma, anuncia: Combatents de terra, mar i aire, camises negres de la revolució, homes i dones d'Itàlia, escolteu, una hora marcada pel destí batega el cor de la nostra pàtria. L'hora de les decisions irrevocables. La declaració de guerra ja ha estat lliurada als ambaixadors de Gran Bretanya i de França. Ens trobem en combat contra les democràcies plutocràtiques i reaccionàries d'Occident, que en tot moment han obstaculitzat la marxa i sovint amenaçat l'existència del mateix poble d'Itàlia. Poble italià. La pàtria proletària feixista es posa dempeus per tercera vegada, forta, orgullosa i compacta com mai. La consigna és una sola, categòrica i que compromet a tota la pàtria. Vèncer. I vencerem per donar finalment un llarg període de pau i de justícia a Itàlia, a Europa i al món. Poble italià, corre les armes i demostra la teva tenacitat, el teu coratge i el teu valor. No es pot dir que Itàlia fes un paper gaire lluït a la Segona Guerra Mundial. Totes les campanyes que van negar, envair Grècia, etc., varen ser perdudes. I en tots els casos, Hitler va haver de desviar tropes de les seves per anar a arreglar el que els italians no eren capaços de fer. Ens trobem la nit del 9 al 10 de juliol de 1943. Els aliats han desembarcat a Sicília. L'avanç ràpid de les tropes britàniques i nord-americanes va fer evident que Itàlia no podia resistir gaire més, que el règim feixista estava col·lapsant. És sabut que poc després Mussolini seria destituït i empresonat i substituït per Pietro Badoglio. També és sabut que Mussolini va ser rescatat pels nazis i posat a comandar al nord d'Itàlia una república titella la República Sociale Italiana, o República di Salò. Però tornem a la nostra protagonista, que ha viscut en primera persona a la seva vila natal i a les contrades veïnes els horrors de la guerra. Molt a prop de casa seva es varen produir combats. Un dia, la nostra protagonista va veure, en la confusió, quan els combats ja feia hores o dies que havien passat, va veure uns marrecs jugant a futbol. Jugant a futbol amb el cap d'un soldat alemany. Aquesta imatge va impressionar la nostra protagonista, la qual era molt religiosa. Uns dies després va tenir un somni, en el qual veia cossos de combatents alemanys que es trobaven desperdigats en un camp. Va veure també que enllà, a Alemanya, unes mares com ella, i unes mares que estaven patint sobre la incertesa de la sort dels seus fills. Ella ho veia tot, les mares, els cossos, al mateix temps. Ens trobem uns dies després. La nostra protagonista es troba en un camp de batalla. La violència s'ha aturat, el soroll de les armes i de la lluita també. Ara només hi ha silenci. Silenci i un camp sembrat de cadàvers, italians, aliats i també alemanys. La nostra protagonista
agafa un cos. Mira si té identificació. La té. Se la guarda i amb una capsa de zinc agafa el cadàver i el posa dins. Els cossos recuperats i tancats en caixes de zinc improvisades es guardaven als voltants de l'església de Santa Maria de la Pietà. Més tard, o d'un altre dia, tornava al camp i agafava un altre cos i feia la mateixa operació. L'operació és perillosa. Els camps de batalla estan en silenci, sembrats de cadàvers. No hi ha lluita, no dispara ningú, però hi ha mines, bombes que no han explotat i que ho poden fer en qualsevol moment, si involuntàriament són trepitjades. No hi fa res. La nostra Lucia, sola o a vegades en companyia d'algun familiar, recol·lectava cossos amb molta cura i els donava més tard sepultura. Va començar a córrer la veu que hi havia una boja que es passejava pels camps de batalla cercant cadàvers. Hi havia gent que la coneixia i que li deia «Està molt bé que facis això amb els nostres». Anche i tedeschi, se sono nemici. I amb els alemanys també? Però si els alemanys són els enemics? Invariablement, la nostra protagonista contestava. Els enemics també són persones. També tenen una mare que plora per llur l'absència. Aquestes mares voldrien que els seus fills, ja que han mort, fossin dignament enterrats. Es calcula que la nostra protagonista va recuperar més de 800 cadàvers en els 2 anys que va durar encara la guerra. Si els cadàvers tenien identificació, intentava enviar a les seves famílies el missatge que malauradament el seu fill havia mort i que estava enterrat als voltants de l'església de Santa Maria de la Pietà. La nostra protagonista, catòlica devota, anava a resar per l'ànima dels morts d'ambdós bàndols gairebé cada dia, fins l'any 1980, que hi va haver un terratrèmol que va destruir l'església. El 2 de maig de 1945 va arribar oficialment la fi de la guerra a Itàlia, amb la rendició de l'exèrcit alemany al Palazzo Reale di Caserta, vora Nàpols. Al juliol de 1951, el cas de Lucia Piccella va arribar a les orelles del papa Pius XII, el qual la va rebre en audiència privada. El govern italià, l'any 1959, va atorgar-li la medalla d'honor de la República i la població de Salerno la va anomenar filla honorària. El mateix 1951 va ser el govern alemany, en la persona del president Theodor Heuss, qui li va reconèixer la seva tasca, atorgant-li la Gran Creu de l'Ordre al Mèrit de la República Federal d'Alemanya. Els mitjans de comunicació d'aquell país la van anomenar Mutter den Toten, o sigui, mare dels morts. El juliol de 1980, als 92 anys, i per iniciativa de la revista italiana Verso il 2000, va ser galardonada amb la medalla d'or del president de la República a la Sala de Marbre de l'Ajuntament de Salerno. Lucia Piccella va morir el 23 de juliol de 1982 als 94 anys. El president de la República de l'època, Sandro Pertini, va manifestar: «La mort de Lucia Piccella colpeix dolorosament a tots aquells que reconeixen en l'amor i en la solidaritat valors fonamentals per l'edificació de l'ésser humà». El funeral, per voluntat unànime de l'Ajuntament, va ser públic i solemne i amb espai de vetlla habilitat per l'Ajuntament. Mama Lucia va ser exposada en un taüt de vidre durant 2 dies. El municipi de Capa de Tirreni la va honorar donant el seu nom a la petita plaça del llogaret de Sant'Arcangelo i el 2007 va establir el Premi Mamma Lucia per dones valentes que s'atorga cada any a dones que s'han distingit especialment a Itàlia i al món pel seu exemple de vida, pel seu compromís amb la pau i la defensa dels més febles. A Capa de Tirreni, la seva vila natal, es va inaugurar el 2024 un museu cívic dedicat a Mamma Lucia. S'hi pot veure fotografies històriques de la postguerra, cartes originals d'algunes famílies agraint-los el gest d'enviar-los dades sobre el final dels seus fills, articles de premsa de l'època, condecoracions, reconeixements i finalment objectes i eines que feia servir quan buscava les restes dels soldats. Tot plegat construeix una narrativa molt clara, la d'una dona senzilla que va recuperar centenars de cossos abandonats i els va tractar com a fills seus. En fi. I fins aquí el capítol d'avui. Vull agrair la meva amiga Jasmina, que ha posat veu a Lucia Piccella, i el meu amic Simone, que ha posat veu a un home que parlava amb ella. Dit això, ens acomidem fins la propera. Adéu-siau!